crowdfunding va sorgir a través de l'acord amb tots els components del festival per implicar d'una manera més propera a totes les persones implicades, artistes, espectadors i també a l'organització amb el que era el projecte. Llavors ens suposava una part de finançament que ens donava un cop de mà bastant important i a la vegada també apropava a tot aquest públic el concepte del festival. El MIR és un festival audiovisual de caràcter anual que celebra el mes de novembre a Sant Andreu, concretament a la fàbrica Fabra i Coats. Els passos que vam haver de seguir pel projecte van ser diversos. Primer de tot, acotar quin era el concepte pel qual volíem demanar ajuda, que la gent s'hi sentís interessada i veia que col·laborant amb nosaltres també ens donava un cop de mà per tirar el MIR endavant. I després, la part més important és la decisió de quines contraprestacions poden ser interessants per la gent. I després la comunicació finalment amb els mecenes, en aquest cas, que han aportat. El projecte de crowdfunding el tornaríem a fer, però intentant canviar algunes particularitats per no repetir els conceptes que s'han aplicat aquest any o pel que es necessitava ajuda. El crowdfunding des del nostre concepte és una ajuda més testimonial i moral des d'aquest punt de vista que no pas econòmica. Econòmica et dona, potser et cobreix en el nostre cas un 5% del que suposava el cost del festival, però en l'apartat de comunicació, amb el que tu projectaves i com explicaves el concepte a través d'aquest micromecenatge i aquesta implicació, el nostre cas sí que va ser molt més moral que no pas econòmic.